Com es diu on anem? El Titan El Lux, Titan, sí. No, Geganta, Ah, Geganta, el no sé què de Geganta. Bueno, ara ho miro. Castellote de Geganta. Sí, Castellar de Geganta. Geganta. Pues ala, som-hi. La foto pel Wikiloc? No sé, no la veig amb els ulleres. No han tingut els collons de posar la placa com els altres.